Bueno, doncs l'equip està preocupat, òbviament, però ocupat en donar-li la volta a la situació. Jo separaria el que és anímic del que és físic. Llavors, amb el tema físic, la situació no ha millorat. L'Asi tampoc pot viatjar i no jugarà. L'Anna ja ha sigut operada i li queda ara tot el temps de recuperació i, a més, a la Marina i a la Bela els hi ha atacat un virus a l'estómac que les ha deixat quasi sense poder entrenar aquests dies i que serà en dubte fins l'últim moment del partit. Poden viatjar, però serà en dubte fins l'últim moment. Llavors, això, evidentment, en la situació en la que estem, no ajuda, són coses que passen i que intentarem estar el més preparats possibles. Respecte a la part anímica, jo crec que, evidentment, a tots ens agrada guanyar, tots volem guanyar, elles són les primeres que volen guanyar, nosaltres som els primers que volem que guanyar, però crec que hem de posar el foc bé on han estat les derrotes. Crec que en totes aquestes derrotes no ha aparegut en cap moment la desídia, no ens hem deixat anar en cap moment. És veritat que hem comès errors que ens han portat a en moments de partit no ser prou competitius, però no ha aparegut la desídia i això em deixa una mica tranquil, perquè al final això té un nom, que és experiència, no? Quan l'altre dia a Estudiantes és veritat que el primer moment de partit el tema físic ens sobta una mica, després entrem en el partit i fem bons tirs, que aquests tirs no entren, i després en moments puntuals, quan l'equip està enganxat al partit i es posa a 10 o es posa que es pot posar a 9, entrem en un bucle un altre cop negatiu de coses que, com dic abans, es tracta d'experiència, de focalitzar bé el moment, de detectar-lo i de tenir clar què fas en aquells moments. I ja et dic, només és un tema d'anar treballant i de que això passi. Amb la qual cosa, repeteixo, tocats perquè ningú de nosaltres vol perdre, però tranquils amb com veiem l'equip en el dia a dia. Respecte al rival, equip que a casa s'està mostrant molt competitiu, que té jugadores amb experiència, que compagina una mica el tema experiència amb el tema joventut, Maria Surmendi en el base i Anne Senosiaín, però en canvi en el 4 té la jugadora belga aquesta que molt jove, amb molta projecció, després està Tunstall per dintre, tenen allà una barreja que els està fent molt, jo crec que prou competitius per ser un equip que acaba de pujar i que sempre costa al principi adaptar-te una mica, sobretot al ritme físic que ofereix la Lliga Femenina. Crec que ho estan fent molt bé, que a casa fiquen gent i que l'ambient serà xulo i que, com et deia abans, no arribem físicament en les millors condicions perquè, a més, hem tingut el viatge a Madrid, la tornada, i ara tornem a marxar a Pamplona i tal, però crec que l'equip està molt mentalitzat en intentar no cometre aquells errors dels que parlàvem abans, que parlàvem també d'Estudiantes, però seria igual el dia de la Penya, que estàs guanyant de 18 i en un moment aquell avantatge se te'n va perquè no detectes bé el que està passant. Estem en aquell punt, a base de parlar molt, de veure molt vídeo, d'insistir molt, que aquests moments, de tenir clar, de tenir uns còdics que ens faci ser una mica més sòlids en aquests moments que té tots els equips tenen moments dolents, i estem en aquest punt. Ja et dic, jo crec que és una pista complicada, però nosaltres tenim moltes ganes una mica de donar-li la volta i com a mínim, si no, de ser el més regulars possibles als 40 minuts, perquè amb la situació de baixes que portem entenem que serà més complicat encara.